Si us sembla, comencem. Gràcies a tots i a totes per venir. Com sabeu, bueno, per aquells que em sapigueu, aquest és una de les tres primeres sessions que farem de tema relacionat amb la bioètica, que és un, de fet, un dels compromisos que vam assolir del grup de treball de salut de l'organització, i per tant aquesta és la primera de les tres conferències. La segona vindrà més endavant i parlarem del tema dels avortaments, i més endavant parlarem del tercer tema que vam tancar, que és el tema de la mort digna. Per tant, comencem avui aquest cicle de tres xerrades amb dos ponents, jo diria, excel·lents per parlar d'aquest tema. A la meva dreta hi ha la Yolanda Anglès. La Yolanda Anglès és administrativa, té un màster en psicologia, però de fet el que fa que avui estigui aquí és la seva experiència personal i com l'explica en el seu llibre Mar de Lloguer, un estel d'esperança. Començarà ella, diguéssim, amb aquest acte, explicant com ella ha viscut en nivell personal amb el seu company l'experiència i tota aquesta odissea i tot aquest mar de problemes. I qui cobrà l'acte serà en Joan Sardà, que és advocat, especialitzat en dret de família, i que a més ha participat en la proposició de llei que acompanya la ILP per demanar la legislació de la maternitat subrogada. Per tant, ell explicarà més la seva experiència vital i llavors en Joan ens aportarà aquest punt més tècnic a l'acte, que ens servirà per conèixer quina és la realitat actual i què demana aquesta ILP i com ho enfoca. Doncs, si us sembla, Yolanda, com vulguis. A veure si em permet la veu, perquè... Bé, a veure, jo vaig voler escriure la meva vivència pensant en la meva filla, no? Que el dia de demà li agradaria llegir el que hem viscut els seus pares. I perquè és molt diferent explicar-ho de paraula que deixar-ho escrit i que ella pogués llegir, perquè jo escrivia a mesura quan anava vivint, anava escrivint el que vivia, no? Jo penso que això a ella li pot anar molt bé per comprendre i entendre una mica d'on ve i com va néixer, no? Llavors jo el primer que us volia dir és que aquest procés de la maternitat de lloguer, que als Estats Units legalment es diu maternitat subrogada, que a mi m'agrada més el nom, no? Perquè és una subrogació de ventre, diguem, és un procés més humà del que molta gent es pensa, no? Fins i tot jo abans de viure'l també em pensava que era molt frívol, que era, no, que era molt comercial i molt frívol, no? I realment és un procés, almenys com l'he viscut jo, com l'he viscut jo el meu home, molt més humà del que ens podíem arribar a imaginar fins i tot abans de viure'l, no? Llavors, jo us explico una miqueta el perquè, com hi vam anar a parar aquí, que va ser que jo tinc una malaltia que es diu endometriosi, que em va produir infertilitat. No vaig poder ser mare, llavors aquesta malaltia el que fa és que surten mal. Tenia uns quistes als ovaris, tal, em van haver d'operar, llavors els metges només em van deixar fer una fecundació in vitro, no? Em van dir una fecundació in vitro perquè si no m'hi jugava, no la vida, però sí quedar-me menopausa molt jove, haver-me de treure, de buidar, de treure els ovaris, de treure l'úter, tot. Vaig fer una fecundació in vitro, va fallar, i llavors evidentment quedava l'adopció. Jo a mi pensaments de pensar en la maternitat de lloguer de cap manera, no? Evidentment dius, no podem ser pares, i el meu home, vaig conèixer el meu home en aquest moment, li vaig dir, escolta, jo no puc ser mare, per tant haurem d'adoptar, no? No queda altra, i nosaltres només teníem el cap a adoptar. Llavors el que vam fer, doncs, va ser seguir el procediment, vam anar a l'Institut Català de l'Adopció, de l'acolliment i l'adopció, vam anar a una reunió amb la psicòloga de l'institut, i vam entrar molt animats, i vam sortir molt desanimats perquè ens pensàvem que... Tot això us ho explico perquè molta gent em pregunta, no? I per què no ho he adoptat? Llavors ja ho explico d'entrada i així us explico el per què vaig arribar, fins on vaig arribar. Perquè vam entrar molt animats i vam sortir molt desanimats perquè el que ens pensàvem que serien 3 anys, 4 anys màxim, tirant llarg, no? D'espera. Resulta que s'han convertit en els últims 3 o 4 anys en 7, 9 anys, fins i tot 10 anys d'espera per tenir una criatura adoptada, no? I tot i així, amb molts riscos, de que tanquin l'expedient, de que el país tanqui les adopcions, et quedis penjat a mig camí. Llavors jo vaig sortir molt, molt desanimada. Tot i així vam dir, bueno, com que només hi ha aquesta opció, tirem endavant, no? I vam tirar endavant, vam començar els tràmits per fer el certificat d'idoneïtat, que és el que diu si ets idoni o no per tirar endavant l'adopció, i estàvem esperant a començar aquests tràmits del certificat d'idoneïtat, esperant, era l'estiu, recordo, i un dia anem a casa, aquí us començo a explicar el que explico al llibre, eh? Un dia anem a casa i el meu home sempre mira el teletext
I mirant el teletext, gest tan senzill com aquest, jo estava llegint, me'n recordo, me'n recordaré tota la vida, va veure una notícia, no? I em va dir, mira, era aquesta notícia, i dic, ostres, què? I vaig llegir i la notícia deia que la Direcció General de Registres i Notariat havia aprovat una instrucció que permetia inscriure els nens nascuts d'un ventre de lloguer en un país on fos legal fer aquest procés, permetia inscriure'ls en el registre civil de l'Estat espanyol. No? I d'entrada, clar, vam dir, ostres, sí que n'havíem sentit a parlar, però com suposo com molts de vosaltres, no? De que els rics, els famosos, havien sigut pares i mares gràcies a ventres de lloguer, que tenien una feinada per inscriure aquestes criatures al registre espanyol, desgraciadament espanyol i no català, però bueno, de moment s'ha de dir així. I d'entrada aquesta notícia ens deia alguna cosa més del que fins aquell moment sabíem, no? I vam dir, home, mirem a internet. No és que diguéssim, ara ja ens hi llancem, no? Si vam dir, bueno, doncs amb el meu home vam dir, mirem a internet a veure això de les mares de lloguer, a veure de què va, mirem. I vam tenir una sorpresa perquè al posar-nos al Google, simplement posant madre d'alquiler, em sembla que vam posar, o vientre d'alquiler, ja ens van sortir famílies espanyoles, però també catalanes, que ja eren pares, havien sigut pares gràcies a una mare de lloguer. No? Clar, això ens va sorprendre molt perquè ens pensàvem que hi havia molt poca gent que ho havia fet aquest procés. I resulta que ens vam adonar que no, que ja hi havia bastantes famílies catalanes que ja l'havien fet i que ja eren pares gràcies a una mare de lloguer. No? Això ens va sobtar i vam voler parlar amb algunes d'elles. No? I ens vam aconseguir contactar amb un parell de famílies. Ens van explicar que ho havien fet, que sí, que el problema que havien tingut era l'hora d'inscriure aquestes criatures, perquè encara no havia sortit aquesta instrucció i que en aquests moments, gràcies a aquesta instrucció, segurament les podrien inscriure aquí a l'Estat espanyol. No? Bueno, vam començar a preguntar, vam començar a informar i vam veure que no era una cosa tan extraordinària com ens pensàvem fins aquell moment. No? I això va fer que ja va ser una cosa darrere l'altra. No? Vam parlar amb aquestes famílies, vam voler viatjar per conèixer el lloc, és a dir, es fa a diferents llocs del món, no? La maternitat de lloguer es fa a diferents llocs del món, però nosaltres vam voler preguntar quin lloc era el més legal, el més transparent, el que, on es fes de forma més clara i sense cap il·legalitat, i vam saber que era Califòrnia. No? Llavors vam voler viatjar, només van fer dos viatges. Un va ser per conèixer el lloc on es feia tot on es havia terme el procés, per conèixer clíniques, per conèixer agències. I el segon viatge va ser ja per anar a buscar la nostra filla. No vam poder viatjar més perquè econòmicament no ens ho podíem permetre. No? Doncs molta gent que du a terme aquest procés pot viatjar més. El més normal és fer algun viatge més per acompanyar la noia que porta la teva criatura al metge, això, però nosaltres no podíem. Llavors el primer viatge va ser per conèixer-ho, va ser per conèixer. Vam viatjar, vam conèixer agències, vam conèixer clíniques i ens vam sorprendre, quan érem allà a Califòrnia, de la normalitat en què allà es viu aquest procés. Es viu la maternitat de lloguer. Gairebé és com aquí l'adopció. O sigui, aquí nosaltres l'adopció la tenim molt assumida, tothom en parla, o té algun conegut, o algun familiar, o algun amic que ha adoptat. Tothom ho veu ja amb normalitat, fa uns anys no s'hi veia, però ara ja ho veu tothom amb normalitat. Doncs allà a Califòrnia, la maternitat de lloguer, aquest procés, el procés en si es veu exactament igual com aquí veiem l'adopció, no? Amb una normalitat que a nosaltres ens va sorprendre. No? Per això ja també ens va animar una mica més perquè vam dir, ostres, no es fa d'amagat, no està tot legalitzat, tot controlat, vas per agències, no és que tu te'n vagis allà i diguis, a veure, quina noia vol tenir la meva criatura, no? Com molta gent, fins i tot jo mateixa em pensava, no? A veure, he de buscar una noia que vulgui portar, no va així, no? Va tot, hi ha unes agències, aquestes agències porten les mares de lloguer, passen les noies que volen ser mare de lloguer han de passar uns controls psicològics, uns controls mèdics i no totes són aptes, han de tenir un fill, per exemple, biològic, han de tenir un nivell econòmic mitjà alt, no poden tenir un nivell econòmic baix perquè no només ho facin per diners, clar que hi ha una transacció econòmica, que és sobre uns, nosaltres ens va costar 25.000 dòlars, al nostre cas hi ha casos i casos, al nostre cas van ser 25.000 dòlars, però les noies han de tenir un nivell econòmic més o menys mitjà perquè no ho facin només per diners i hi hagi una part altruista també. No? Llavors això les agències el que fan és aquest filtratge, llavors fan uns perfils d'aquestes noies que ells creuen aptes i tu dones el teu perfil i expliques els teus valors, expliques com ets com a família, què penses, quina relació vols tenir amb la persona que ha de portar la teva filla o el teu fill,
I l'agència el que fa és ajudar-te una mica que, a trobar-te una persona que cregui compatible amb tu, no? Llavors ens va trobar una noia, la Irene, que ens va dir, pensem que aquesta persona, aquest perfil de persona, podeu lligar bé i tal. Llavors, tu el que fas és contactar amb ella, parlar amb ella, però ella és la que té l'última paraula. És a dir, l'agència li ensenya el nostre perfil, li parla amb nosaltres, i ella parla amb nosaltres, però ella, si ella no ens vol a nosaltres, no ens vol ajudar, diguem, i vol ajudar a un altre tipus de família, un altre tipus de persona, o amb uns altres valors, o alguna altra classe, llavors ella diu no, jo amb ells no, vull un altre, no? O sigui, ella sempre té l'última paraula. En aquest cas ella hi va estar d'acord i ens va venir molt ràpid i ens va anar molt bé. Llavors, explicar-vos, bé, us estava explicant el primer viatge, no? El primer viatge era per conèixer-ho, no era per fer el procés, només per conèixer-ho. Quan vam decidir engegar aquest procés, que va ser res, tot just tornar del viatge ja vam decidir engegar-lo, posar-nos-hi, ens vam decidir. L'inconvenient que teníem era els diners, era un procés que ens va costar a nosaltres sobre els 100.000 dòlars, però ens va costar sobre els 100.000 dòlars perquè va funcionar la primera, perquè hi ha una fecundació in vitro, com qualsevol fecundació in vitro, pot fallar o pot funcionar. En el nostre cas vam tenir molta sort i va funcionar la primera, i la noia es va quedar embarassada al primer intent, que això ens va abaratir. No ens va encarir més el procés, no? Clar, hi ha molta gent i coneixem gent a qui li ha fallat la fecundació in vitro, n'ha hagut de fer dues, tres, les que siguin, ha hagut de canviar fins i tot el millor de mare subrogada, de mare de bebè, i això encareix moltíssim el procés. Per tant, no es pot dir que sigui un procés que val 100.000 dòlars, 90 i pico mil euros, sinó si val això, si funciona la primera, però pot arribar a costar una barbaritat, 200.000 dòlars o més, no? Llavors ja depèn més de la sort per una altra cosa, no? Nosaltres es pot dir que vam tenir molta sort. No sabíem d'on treure el finançament perquè els diners no els teníem. No els teníem molt menys. Vam decidir preguntar als bancs. Era l'any 2010 i la crisi tot just, bueno, ja havia començat però no era tan... com no estava tan agreujat tot com està ara. I al final el banc ens va deixar els diners, però ens van demanar, bé, això, ens van demanar de tot i més. Ens van demanar l'aval de tots els pares, ens van demanar firmar un munt d'assegurances i clar, vam dir que tot que sí perquè estàvem esperançats, volíem els diners, volíem fer el procés, no? Però es van aprofitar de nosaltres, per la clar, eh? Molts bancs i com ho havia passat a molta gent. Però bé, vam aconseguir els diners i llavors ho vam engegar. Clar, què passa aquí? Que quan vam decidir fer això, una de les coses que ens va animar a tirar endavant la maternitat de lloguer, la maternitat per subrogació, va ser que el meu home, jo no podia tenir fills, jo el problema el tenia jo, però el meu home no tenia problemes. El meu home, diguem, estava bé fertilment, i llavors vam dir, ostres, doncs ell podrà ser el pare genètic d'aquesta criatura, perquè hi ha una fecundació in vitro, llavors ell pot ser, genèticament pot ser d'ell, aquesta criatura, i ostres, això és molt diferent de l'adopció, no, també? En l'adopció no tens cap vincle genètic i en la subrogació es diu com a mínim ell podrà ser el pare genètic de la criatura i això ens il·lusionava moltíssim, no? Vam començar el procés, vam agafar una donant d'òvuls perquè la mare subrogada, la noia que porta la criatura, no, genèticament no té cap vincle amb la criatura, és a dir, ella no posa els òvuls precisament perquè no hi hagi un vincle emocional més fort, no? On hi hagi un vincle menys genètic, no? Això li fa molt. Llavors, què es fa? S'agafa una donant d'òvuls, hem d'escollir una donant d'òvuls, pot ser anònima o no, en el nostre cas no la vam conèixer personalment, però vam parlar per mail, vam veure fotografies i tal, la noia no tenia cap inconvenient, però després no vol cap mena de contacte, és a dir, això és com aquí, no? Aquí a Catalunya, quan es fa una fecundació in vitro, et poden dir, doncs, mereix tant, té el color de cabell tal, però després ja no tens cap vincle amb aquella persona, no? Vull dir, no, ningú que hagi fet una fecundació in vitro amb donants té cap vincle amb el donant o amb la donant, no sé que sigui familiar i que li has dit, escolta, jo et dono els meus òvuls, no? Normalment no hi ha cap vincle, són anònims. Allà és exactament el mateix. Agafes una donant, el meu home havia de ser el pare genètic, per tant, en el primer viatge vam escollir una clínica que ens va semblar, que ens va agradar, diguem, entre cometes, i que el pressupost s'ajustava al que nosaltres podíem aconseguir, i ell va deixar la mostra allà, l'esperma. Ell va deixar la mostra per si tot tirava endavant.